Avui estem aquí per presentar-vos un tutorial dedicat a la meteorologia, però a la meteorologia pràctica, per saber si hem de sortir de casa ben d'hora, com deia aquell, o bé si ens hem de trobar amb els amics, hem d'anar a fer un càmping, un pícnic, o tant se val una expedició a muntanya o una expedició a mar, quin temps ens trobarem, si farà bon temps, si farà mal temps, i fins i tot si hi ha alguna situació de perill que ens adverteixi que no hem de fer tal activitat o anar a tal lloc que ens pot suposar una situació de risc. Primer de tot hem de començar sabent quin temps actual fa avui, quines temperatures ens trobem. Per això una web molt recomanable, si m'acompanyeu, és la que us presentem a continuació, la de meteoclimàtic.com. En aquesta web, que és a nivell de tota la península Ibèrica, Balears i Canàries, podem consultar el temps a qualsevol lloc de la península Ibèrica amb una actualització cada 15 minuts. En aquest cas, ens interessa el temps aquí de Catalunya, cliquem sobre la regió de Catalunya i com estem a Sant Cugat, podem consultar molt fàcilment quin temps tenim a Sant Cugat de Vallès. En aquests moments, per exemple, tenim una temperatura de 6 graus amb una màxima de 6,5 i una mínima d'1 grau positiu, vent del nord-oest a 19 km per hora i 1.026 hectopascals, amb anticicló inclús. Si ens volem fer una idea més a nivell general de Catalunya, tenim una idea de tot el mapa de temperatures actuals, d'humitat, de vent, de pluja i fins i tot una eina molt pràctica és el que diríem les webcams, que trobem una imatge instantània del moment de qualsevol d'això. Si podem anar al Pirineu, podem trobar una imatge de Berga i si volem anar al mar, per exemple, una imatge de Canet o de Cabrera. Una altra pàgina, ja passem de la banda de Meteoclimàtic, passem cap als serveis meteorològics oficials que ens informen d'una situació o d'una previsió molt més detallada i oficial. En aquest cas, el Servei Meteorològic de Catalunya, aquí a casa nostra, on la pàgina web hi trobem multitud d'aplicacions. En aquest cas, la previsió local, la diària, tant al matí com a la tarda, a nivell de Catalunya, però també eines molt importants de predicció, com pot ser el cas a curt termini, de la marítima, del Pirineu, inclús de Calamarsa, i a la del Pirineu, per exemple, en aquesta època, que és molt important, tenim tant el butlletí meteorològic com el butlletí de llaus, si volem fer anar a esquí o fer alta muntanya. També tenim, en seguiment meteorològic per saber les dades actuals, tenim connexió directa amb el radar de pluges, que és una eina molt important per seguir les precipitacions i la seva evolució, i fins i tot per saber si hi ha en alguna situació de risc. Aquí hi ha els observadors meteorològics que posen les dades per les comarques. Per exemple, en aquest cas, diríem, si hem d'anar a l'Alta Segarra, cap a Pujalt, i tenim boira gebradora, que pot suposar un perill per a la conducció, en aquest cas, i una visibilitat molt i molt reduïda. Si volem donar una visió en les properes hores de com trobem el panorama a nivell de núvols, sabeu que tenim unes eines, que és el satèl·lit Meteosat, tenim diferents canals, en aquest cas estem veient el canal visible, i això és la situació actual de nuvolositat a través de la web del sat24.com, és el lliure accés, que podem veure l'evolució dels núvols, l'estat actual, com mostra la imatge, i l'evolució en les properes hores, la seqüència. En l'estat actual, per exemple, aquí es pot veure tota la boira que afecta l'interior de Catalunya i la Vall de l'Ebre, i al mateix temps una nuvolositat que arriba per l'oest de la península que pot suposar un canvi. En aquest cas, un front que ens arriba per l'oest que pot suposar l'arribada de núvols d'oest a est. Aquí, si s'apropés una pertorbació molt més profunda i molt més potent, podíem veure com va avançant i calcular aproximadament en quin espai de temps ens arribaria a casa nostra. Hem vist la web del Servei Meteorològic de Catalunya, també tenim el seu equivalent a nivell estatal, de l'Agència Estatal de Meteorologia. I aquí us faig un apunt molt important, perquè l'Agència Estatal de Meteorologia també té un servei on podem consultar els avisos. En aquest cas, per exemple, a Catalunya, si cliquem a Lleida, veiem que està activat l'avís per boires i visibilitat molt i molt reduïda, amb un espai temporal que ens pot veure quan durarà l'avís i, sobretot,
També una predicció, per si en aquest cas molt important, de cap de setmana hi ha activat algun avís. En aquest cas està tota Catalunya de color verd, això vol dir que no hi ha cap avís, que estem en un temps molt plàcid i una situació molt estable. Però això és important per anar-ho seguint mica en mica. També a la pàgina del web estatal de meteorologia tenim a l'estat per les platges, previsió per municipis, si ens interessa. Per exemple, podem fer un abstracte d'anar-nos a Sant Cugat del Vallès, a veure quina previsió ens diuen per les properes hores. Aquí ho tenim, Sant Cugat del Vallès, i aquí tenim la predicció automàtica que genera el model per avui, divendres, i els propers dies. És una eina més que ens dona, en aquest cas, l'Agència Estatal de Meteorologia. I si volem saber una miqueta més, per exemple, i volem anar a nivell europeu, us recomano una pàgina que es diu eltempsalascala.blogspot.com, que en principi està dedicada a aquest municipi de l'Empordà, però també hi tenim uns enllaços molt importants a nivell d'Europa, que és l'Estofex, que això ens serveix per veure si hi ha algun avís a nivell de temps advers a nivell europeu. En aquest cas avui no en trobaríem cap, estem en una situació anticiclònica, però aquesta és una web molt especialitzada que dona detalls molt importants de quines regions trobarem la situació més complicada, més que res per si ens hem de desplaçar en aquests països. Doncs ho deixem aquí. Avui hem donat idees, les primeres idees i les nocions bàsiques per l'hora de sortir de casa, quin temps farà, què ens hem de posar, si ens hem d'abrigar, si no ens hem d'abrigar, que no ens sorprengui per res la meteorologia. Ho deixem aquí, això és tot per avui. Fins una altra. Adéu.